Bé, després d'un any i mig d'instrucció en aquest afer, per fi tenim una data de judici i doncs ara és veritat que hem pensat que era el bon moment, a 15 dies del judici, ja 3 setmanes gairebé, ja que és el 29, el bon moment per fer un punt sobre tot el que ha passat i un poc sobre la preparació del judici. Doncs tot el que ha passat és un any i mig d'instrucció en la qual finalment s'ha pogut comprovar el que dèiem des de l'inici, és que hi havia pas res contra nosaltres. Hi havia bastantes acusacions, queden? Hi havia moltes acusacions de robatori, de violències, de degradacions, d'amenaces de mort, de confecció d'explosius, en podem afegir si volem encara algunes, però la veritat només el que queda i que només l'única cosa que hem pogut mantenir, encara que no sabem com, són ultratges a militants anti-vaga, que a més passa que treballen a la universitat. Doncs és tot el que ha quedat ara mateix en aquest dossier. Sí, n'hi ha alguns grups amics, germans, podríem dir, que sí, que porten suport, sí. Per exemple? Per exemple, les dues CNTs, per exemple, Ara els Maulets, també. Sindicat també, crec. I sobretot bastants individus, individualment més que organitzacions. Justament parlàvem de Maulets. Crec que esteu aquí per representar Maulets, que doneu tot el suport, és això? De fet, Maulets, Ciutat Estudiant i CGA, la Coordinació dels Grups Anarquistes, són les tres organitzacions que en el moment dels fets al final del 2007 van crear el comitè de suport al Pere i Elian, i són aquestes tres organitzacions que ara s'ho cuiden altra vegada amb suport a totes les altres que havien signat, de reactivar un poc a la gent per donar suport el dia 29 de juny. Quins són els elements que més us fan reaccionar en aquest afer? Doncs l'exageració que hi ha hagut de les acusacions sobre el Pere Italian, el fet que se l'hagi fet servir de caps de turc, diguem, de tot un moviment estudiantil i totes les conseqüències que hi ha hagut a l'entorn d'això, vull dir, 48 hores de guàrdia vista no és per res, etc. Tot l'abús que hi ha hagut de cara a aquestes dues persones. També hi ha un sindicat, no? El sindicat sud-estudiant, és això? Sí. Que dona suport. El nostre treball ara és continuar informant sobre tot el que s'ha passat, denunciant una vegada més tot aquest abús polític contra nosaltres i, naturalment, fer tot el que és possible perquè Jan i Pere deixin, com diríem, almenys els plomes possibles. Els volem salvar, no estan, els volem salvar i volem salvar també el que és la nostra dignitat en tant que persones anarquistes que som. Ells s'ho han reivindicat sempre. Nosaltres, doncs, en aquest aspecte no estem més que més, doncs, pujalesa, com dir pujalesa, més millor, Tornem a repetir, ara informarem sobre això que és l'última línia dreta, que podríem dir judicial, després veurem què passarà, que és la 29. Hem de fer saber a tothom aquest abús, aquest atac contra les llibertats de cada un. A més, crec que feu una crida a anar un cert dia davant del tribunal. Sí, el dia del judici, el dia 29 de juny, doncs, evidentment, convoquem les tres organitzacions. És el dia on passarà... Convidem per a nos donar suport al moment on nosaltres serem allà dins. Doncs tota la gent que vulgui venir, hi haurà una concentració a partir de la 1:30 de la tarda i, evidentment, potser que durarà algunes hores, ja que pot durar tota la tarda. Evidentment, la gent, diguem, que amb qui tenim contacte són més aviat la gent que ja ens ha donat suport a l'inici, la gent que ha firmat la petició, però evidentment hi ha gent que s'ha afegit des d'aquell moment i que serà present al tribunal el dia 29. Per acabar, m'agradaria tenir adreça de contacte, per exemple, pot ser el comitè de sosteniment és aquí mateix, a la llibreria? Sí. Carrer Teodoro Guité, el número, em sembla que és el 2. Si no, per correu electrònic, comitè-justista@yahoo.fr. I pot ser de Maulets, una adreça qualsevol? De Maulets, maulets arroba... Mateix lloc o arroba? maulets.rosselló@gmail.com, però bé, la del comitè de suport és la que se li farà servei.